Però nosaltres ens van dir si volíem participar perquè el meu pare era empresari, llavors estàvem ficades molt aquí a la plaça de Toros i així. I quan es va dir que es rodava aquí una pel·lícula amb l'Ava Gardner i Mario Cabré, doncs esclar, ens va fer molta il·lusió. I vaig viure potser un mes de rodatge aquí perquè en tal estrany que encara me'n recordo del brindis de Mario Cabré, que l'havia de repetir moltíssim, i sempre érem aquí. Mai feia sol, com el feia després no venia a la direcció que volíem, i resulta que jo estava ben convençuda que havia sigut quasi l'autora de la pel·lícula, perquè vaig estar aquí un mes, al col·legi ja deien que feien una pel·lícula, i com vaig ser, la sorpresa va ser com va sortir la pel·lícula, que és un moment que ni em vaig veure. Ara compartíem, quan hi havia els descans, doncs compartíem amb ells el cafè amb llet, amb les galetetes, que ens el portaven del Peninsular, i aquest era el moment just d'estar amb ells. En Mario Cabré, ja vestit de luces, va baixar l'ascensor. Jo, en aquell moment, me vaig posar en un racó d'aquí de la recepció, discretament. Llavors vaig veure que l'Ava Gardner se li va dirigir amb ell i li va fer un petó. Recordo, com si fos ara, en Mario, que es va tornar vermell com un tomata. Algunes persones m'han dit que ja es havien vist en l'aeroport. Jo quasi bé dubtaria que s'haguessin vist mai, però ell va quedar impressionat, no sé si és perquè també tenia una mica d'aquella cosa d'anar amb una corrida sempre impressiona. Hi havia algun moment que el maioral no hi era, i com que jo tenia el físic semblant amb ell, me posaven la seva vestimenta, i quan portaven el Mario cap a l'infermeria, quan surto d'esquenes, vull dir, el maioral, sóc jo. Doncs mira, la casualitat que l'Ava Gardner i tots els seus acompanyants estaven sentats aquí, en aquest mateix lloc on ara estem nosaltres. Me recordo que també hi havia unes noies precioses, que una d'elles deien que era la senyora d'en James Mason, amb uns vestits de gassa preciosos, amb un colorido. L'Ava Gardner me sembla recordar que anava verda, l'altra anava rosa, bueno, nosaltres quedàvem meravellades de tot això. Brindo a Pandora la muerte de este toro. Quiero hacerle una faena tan grande como mi cariño y tan bonita como tu cara. Al saber que tus ojos me miran, quiero torear como nada. Vaya por Pandora. Vaya por usted. ¡Está vivo! ¡Sí! ¡Está aquí! ¡Yo lo maté! ¡Y está vivo! ¡Dejadme! ¡Yo lo maté! ¡Sí! ¡Dejadme! Ell tenia un enyorament que el feia evident a tots els clients de la casa, entre ells també, naturalment, el meu pare. I el recordo, en Mario, que al vespre, no sé quina hora era, bueno, al vespre, al capvespre, diguem, a les 8 del vespre o així, telefonava i més deia I love you, I love you, I love you, que crec que és les úniques paraules que devia saber en anglès. Jo no sé ni qui els deia, però m'imagino de qui ho feia. També tinc que dir que els poemes aquests de l'Ava Gardner els va escriure aquí a casa, perquè jo recordo que sempre ens en llegia un tros. Cada vegada ens en llegia un tros, o sigui que crec que són els que es van publicar després a favor, en fi, dedicats a ella i que ell mateix va confessar. Tossa és fidel als records. Fa uns anys
amb una festa multitudinària, es va retre un homenatge popular a Mario Cabré, aleshores amb una salut ja força precària. Sempre cavaller, l'etern enamorat de la deessa de Hollywood, encara va tenir un somriure per les seves antigues admiradores i pels seus amics. L'arribada de la pel·lícula al nostre país va tenir lloc 2 anys més tard del seu rodatge, concretament el 1952. L'emblemàtic Teatre Ultònia de Girona va ser testimoni de la seva estrena a les comarques gironines. I llavors l'any següent, quan es va estrenar aquí a Girona, els únics testimonis que hi ha de llavors són aquestes 4 parets i aquesta cabina. La cabina, des d'aquí es va projectar la pel·lícula Pandora, es va projectar en aquest local de l'Ultònia. Llavors és quan va agafar un verdader ressò pels gironins, perquè llavors els aconteixements eren més locals, o sigui que quan es va estrenar aquí a Girona, llavors va fer un gran ressò d'aquí a Girona, no quan es va estrenar als Estats Units o quan es va estrenar a Londres, no, quan es va estrenar a Girona. Llavors vam veure el verdader significat que tenia aquella pel·lícula que es va rodar a Tossa feia un parell d'anys, no? Les imatges de les velles pel·lícules sempre solen evocar-nos records. Al recordar, doncs, Pandora, Ava Gardner, Mason, Cabré i el mateix Albert Lewin, realitzador de fina sensibilitat, avui ja tots són només un record, volem també retre el nostre particular homenatge a l'entranyable Cine Teatre Ultònia, un altre cinema paradiso, una capsa de records per a moltes generacions de gironins. Això va ser també per l'Ultònia, va ser un hito, va ser un referent, la pel·lícula Pandora, com al seu temps va ser Hilda, com un altre temps va ser la Vilbeta Sillabó, no sé. Projectar aquesta pel·lícula al cap de tots els anys que s'havia fet va ser un cop per Tossa. La gent anava a veure aquesta pel·lícula tot emocionats, perquè clar, era una pel·lícula feta a Tossa, una pel·lícula que es parlava català, que aquella gent que es parlava en català tenia les seves dones, tenia els seus fills, i tot això era un aconteixement que va ser molt important pel poble de Tossa. Ara el turisme és una altra cosa. El turisme va venir la projecció d'aquesta pel·lícula a Europa, tota Europa. Com molt bé diu Manel Fàbregas, el turisme per la Costa Brava s'inicia realment després de l'estrena de Pandora a Europa. Les agències turístiques començaven a tenir en compte aquell país que potser imaginaven una mica primitiu, amb apassionades històries d'amor i gelosia entre toreros i manoles. Pandora, per a molts, va esdevenir l'esperança, com aquell imaginari poble on té lloc l'acció del film. El de més ja és història.